A llengua continuem treballant per racons. Ara juguem al quién és quién i un diu una persona i després la té que endevinar. Ara juguem al gitàmut. Veus unes imatges i s'han d'escriure a la paraula de la fitxa. Juguem a Lógico Piccolo, on responem a unes preguntes de llengua. Un altre racó és el fem amb la pissarra digital i apretem un dibuix i després hem de saber com s'escriu. Un altre joc, l'ordinador, és un compte i fas una activitat. També està el racó de la notícia on escrivim notícies per al blog.